Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Què tal? Com esteu? Benvinguts al Vacarisses al dia d'aquest dimecres 21 de gener del 2026. Pol Prats, bon dia. D'aquí una estona repassem la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Després d'uns dies de pluja, ara la setmana ve marcada per una mica de tot, estones de sol, de núvols i encara pot ploure en algun moment, però no amb la intensitat dels últims dies. Abans d'això, Pol, introduïm el programa d'avui. Farem un repàs a l'actualitat de Vacarisses que passa per l'aturada a tot el servei de Rodalies després de l'accident de tren mortal a l'R4, la línia que justament passa pel municipi. També sabrem més detalls sobre els talls d'electricitat que hi ha hagut aquesta matinada d'aquest dimecres a la majoria d'urbanitzacions del municipi. Repassarem les dades de l'ADF de Vacarisses al 2025. Han fet més de 6.000 hores presencials i han recorregut més d'11.000 quilòmetres. En parlarem amb el cap operatiu de l'ADF, el Maria Massana. A l'entrevista del dia avui ens visita la Carla Ortega, una vacarissana que ha fet un treball final de grau molt interessant. Es titula Anàlisi del rol de les dones vinculades a la professió d'infermera i del funcionament sanitari del bàndol republicà durant la Guerra Civil Espanyola. Avui tornem amb la secció on descobrim curiositats sobre la història del nostre poble de la mà de l'Aina Badia. Avui document molt interessant per saber per què se'ns coneix com a Potes Roges. En esports, derrota per la mínima una altra del Vacarisses de Futbol Sala, 4-5 contra l'Associació Esportiva Montserrat. I rematarem el programa d'avui fent un cop d'ull a l'agenda d'aquesta setmana. Benvinguts i benvingudes. Esteu escoltant Vacarisses al dia. .3 Vacarisses Ràdio. L'informatiu. Dimecres caòtic a tota la xarxa de Rodalies, també a Vacarisses, on aquest matí no hi circulava cap tren. El motiu, un accident ferroviari mortal que hi va haver aquest dimarts a la nit, justament a la línia que dona servei a les dues estacions de tren del municipi. Va passar a Gelida, l'Alt Penedès, en ple episodi de pluges. Un tren va descarrilar i l'accident ha deixat un mort i una quarantena de ferits. Ara de seguida en repassem tots els detalls, però abans, com dèiem, aquest dimecres hi ha un bon desgavell a la xarxa de Rodalies. A banda d'aquest descarrilament mortal a Gelida, aquest dimarts n'hi va haver un altre a Tordera, al Maresme, en aquest cas sense ferits, i a causa del temporal també hi va haver incidències pràcticament a totes les línies. Amb aquest escenari, Renfe, Adif i la Generalitat han decidit suspendre el servei de Rodalies i trens regionals a tot el país fins a nova ordre. La consellera de Territori, Sílvia Paneque, explicava després del descarrilament de Gelida que l'objectiu és garantir la seguretat dels treballadors i també dels passatgers. El que sí podem dir és que en les properes hores no només es farà la inspecció d'aquest punt, sinó que hi haurà marxes blanques amb convois en tot el sistema de Rodalies, de maquinistes acompanyats de gestors d'infraestructures, tota aquesta nit, la matinada, per assegurar totes les línies de Rodalies, no només la R4, sinó de tot el sistema. Una decisió que es va prendre de matinada i que, per tant, aquest dimecres al matí ha agafat per sorpresa alguns vacarissans que volien agafar el tren des del municipi. A primera hora del matí, a la majoria d'estacions del país no hi havia cap mena d'informació, panell o cartell que informés d'aquest tall ferroviari. A les 8 del matí, però, a Vacarisses ja estava correctament senyalitzat aquest tall. Les màquines de bitllets estaven fora de servei i les pantalles de les andanes mostraven un missatge breu que informava del tall a causa de la revisió de la infraestructura d'Adif. Per cert, que el govern de la Generalitat també va recordar que en dies com aquest, amb problemes extrems de mobilitat a causa de la meteorologia, la recomanació és quedar-se a casa i no moure's amunt i avall sempre que no sigui imprescindible. La gota que ha fet vessar el got i que ha comportat aquest tall a la xarxa ferroviària ha estat l'accident mortal del Penedès. Va passar dimarts al vespre un tren de la línia de Vacarisses, l'R4, anava a direcció Manresa i va descarrilar entre Gelida i Sant Sadurní d'Anoia. Va ser després de xocar contra un mur de contenció que es va ensorrar per una esllavissada que tot apunta que haurien provocat les pluges dels últims dies. És un accident que recorda i molt el que hi va haver ara fa poc més de 7 anys a Vacarisses. En aquell cas, al novembre del 2018, ho recordareu, un tren de l'R4 va descarrilar després de topar amb un talús que va caure a les vies, també després d'un episodi de pluges. En aquell cas va morir el maquinista i va haver desenes de ferits. Aquest cop, amb unes circumstàncies
circumstàncies molt semblants, a Gelida ha mort un maquinista en pràctiques i el descarrilament ha deixat una quarantena de ferits. La víctima mortal és un jove d'uns 27-28 anys, segons han informat els Mossos. Era nascut el 1998 i tenia família a Sevilla. En el moment del xoc anava a la cabina del conductor juntament amb dos maquinistes més que, com ell, estaven en pràctiques. Precisament a la cabina del conductor es van dur l'impacte més fort i, de fet, la majoria de ferits anaven a la part davantera del tren. Hi ha 37 ferits, 5 han estat greu, 6 que estan menys greus i 26 ferits lleus. Després de l'accident, una quarantena de dotacions dels bombers han treballat durant tota la nit per netejar la zona i comprovar que no quedés ningú atrapat, i aquest dimecres els Mossos ja s'han fet càrrec de la investigació per determinar les causes de l'accident, tot i que tot apunta que hauria estat a causa de les pluges. En paral·lel a tot això, el sindicat majoritari de maquinistes, SEMAF, ha fet una crida a una vaga general, un fet que pot comportar més afectacions de cara als propers dies i que arriba també amb la ferida encara oberta de l'accident mortal entre dos trens d'alta velocitat fa uns dies a Còrdova, que ha deixat ja almenys una quarantena de morts. Per garantir la mobilitat, el govern ha aixecat, per exemple, les barreres del peatge de la C32 al Garraf, però no ho ha fet als peatges que podrien beneficiar més els veïns de Vacarisses, com són els de la C16 a Manresa, Terrassa o els dels túnels de Vallvidrera. Més enllà dels vehicles privats, però podem repassar quines alternatives hi ha a Vacarisses en cas que no funcioni la xarxa de Rodalies. Per anar cap a Terrassa només hi ha el bus, és la línia M5, que passa cada hora durant les hores punta i cada 2 hores la resta del dia. El primer bus surt de Can Serra a les 6:38 del matí i passa per Torreblanca cap a 6:45 i un altre cop a les 7 després de fer ronda pel nucli urbà. Surt, per tant, més tard que el primer tren de Rodalies. De dilluns a divendres, el primer tren està programat a les 6:14 del matí a l'estació de Can Serra i a les 6:17 al baixador de Torreblanca. Un cop a Terrassa, el bus acaba el recorregut a l'estació d'autobusos i si es vol continuar cap a Sabadell o Barcelona, com sí que es pot fer amb el tren, s'ha de fer el canvi a altres busos o a ferrocarrils de la Generalitat. Fent aquesta combinació, bus més ferrocarrils, fins a Terrassa es triga, si fa no fa, el mateix que amb tren, uns 10 minuts més, però per anar fins a Barcelona el temps de trajecte ja es duplica. Per exemple, per anar a Plaça Catalunya, el trajecte passa d'1 hora en tren a gairebé 2 hores fent aquest transport a Terrassa. Això pel que fa a les alternatives per anar cap al Vallès. En cas de Manresa, l'única alternativa des de Vacarisses és agafar el bus M13, primer fins a Castellbell i el Vilar, i allà fer transport amb els busos interurbans que enllacen amb la capital del Bages. Malgrat això, igual que passa amb Barcelona, hi ha moltes menys sortides i el trajecte també s'allarga molt en comparació amb els 24 minuts que es triga en tren entre Vacarisses i Manresa. Vacarisses al dia. Nous talls d'electricitat en algunes zones del municipi. Aquest dimecres a la matinada, entre les 3 i les 4, veïns de Torreblanca, el Palà, Can Serra, el Ventallol, el Fresno, la Colònia Gall, la Coma o el nucli urbà s'han quedat sense llum. Des de la policia local concreten que els tècnics d'Endesa han hagut de fer reparacions pel temporal dels últims dies i per seguretat, a l'hora de fer les tasques, han hagut de tallar l'electricitat. Una actuació, però, que s'ha fet sense previ avís. Sigui com sigui, aquesta incidència se suma a les queixes dels últims dies d'alguns ciutadans. Veïns de diverses urbanitzacions lamenten els problemes amb la potència elèctrica per sota del voltatge contractat. El regidor d'Obres i Serveis, Pere Casas, explicava al Vacarisses al dia en quin punt es troba aquesta qüestió. De la mateixa manera que nosaltres tenim problemes per contactar amb Endesa i que ens donin resposta a moltes coses, també els hi passa, en aquest cas, tal com ens va manifestar el director de Serveis Territorials, obtenir una resposta clara d'aquesta empresa. Nosaltres sí que farem arribar, evidentment, i hem fet arribar moltes ocasions, més d'una queixa en aquest aspecte, i d'altres, perquè si recordeu bé, va haver-hi uns anys va haver-hi també una pujada de tensió que aquí en el nucli sobretot va afectar a diversos habitatges amb tema electrodomèstics i de més. Va costar molt per poder parlar amb Endesa i en aquest cas, quan no hi ha danys, costa encara molt més poder contactar amb ells. Vull dir, perquè per part nostra o per part de l'Ajuntament en aquest cas sí que hi ha una insistència en aquest cas i fer arribar les queixes corresponents dels veïns i veïnes. De moment no hi ha cap resposta. Evidentment, si hi hagués hagut resposta, doncs ja ho haguéssim fet arribar, evidentment. A banda de la llum, en les últimes setmanes també hi ha hagut problemes amb la climatització, en aquest cas a l'edifici El Castell. Ara ja estan solucionats, però sigui com sigui, des de la biblioteca atribueixen les incidències amb la calefacció a l'hivern i amb l'aire condicionat a l'estiu a la reducció de visitants aquest 2025. Van ser
23.389, això són 500 persones menys que l'any anterior. Ho explicava Laura Kotnik. Es deu perfectament a l'afluència dels dies que hem tingut problemes amb la climatització. Vam estar 15 dies abans de Festa Major Gran sense aire condicionat, teníem bastant gent preparant oposicions i clar, van anar marxant, i ara portem, com ja sap tothom, uns quants dies, mesos, amb problemes amb la calefacció. S'està treballant per solucionar el tema, de fet es vol demanar la subvenció, fer una mica d'estudi, no?, de què està passant. Els edificis envelleixen, cal un manteniment, s'està treballant, però sí que hem de mirar aquesta dada, que a veure, com tu dius, no és molt important, però sí que amb l'afluència que va cada any hem anat pujant, i aquest any sí que aquests 500, tampoc no podem dir que no hi siguin, les dades ens ho mostren, per tant, hem de treballar amb la direcció, que això no torni a passar. Aquest dimecres, però, com dèiem, els problemes amb la calefacció ja s'han solucionat. Aquest 2025 el castell ha obert 270 dies i, tot i que perd visitants, ha crescut en préstecs, n'han fet 24.000. També incrementa el nombre d'usuaris fidelitzats amb carnet, ja són 2.293, i durant l'any s'han fet 199 activitats. Laura Kotnik destaca aquesta última dada, les sinergies amb altres àrees i entitats del municipi per sumar. 200 activitats, i això ha sigut una estratègia molt bona aquest any, perquè, per exemple, activitats des de la regidoria de Medi Ambient o des del Viu al Parc, que potser es feien a un parc o en una altra zona del municipi, però que no tenien tanta afluència de visitants, és com que la gent ja associa molt, no?, la biblioteca amb activitat, i crec que ha estat un encert per part de l'Ajuntament redirigir moltes de les activitats cap a la biblioteca, i poder resposar a la programació de la biblioteca. Clar, si surten a la programació de la biblioteca és un canal més que afegeixes. Nosaltres estem en contacte directe amb el ciutadà i això també fa que nosaltres diguem: ostres, apunta't això que t'agradarà, apunta't allò. Vacarisses al dia. L'Ajuntament defensa el canvi en la gestió de l'aigua potable de Vacarisses, que des de l'1 de gener ha passat a mans de l'empresa pública Giaxa. El govern municipal assegura que era un canvi necessari, d'una banda perquè és una empresa especialitzada en aquest servei i de l'altra perquè s'aconsegueix alliberar el personal de la brigada per fer altres tasques al municipi. El regidor d'Obres i Serveis, Pere Casas, recordava que això no implica cap canvi en el servei i que només canvia l'interlocutor en cas de fuita o d'avaria, i afegia que tindrà un impacte positiu, perquè diu que la brigada no haurà de dedicar tant de temps a reparar, per exemple, fuites o millorar la xarxa d'aigua. Ho explicava en una entrevista al Vacarisses al dia. Creiem que és necessari pel fet de que al final és una gestió professionalitzada de l'aigua i a més a nivell municipal o més directament també ens allibera el personal de brigada que està molt condicionat en aquest cas per la gestió diària de l'aigua. D'aquesta manera aconseguim per un costat tenir tot un seguit de persones, en aquest cas el personal de brigada està més directament al carrer fent millores de via pública en general i tenim una empresa en aquest cas que ens faci la gestió de l'aigua tant per fuites com per la millora en si de la xarxa d'aigua. Creiem que tot es pot millorar i en aquest cas creiem que precisament aquest pas que es fa és per millorar en aquest cas el servei d'aigua. En principi poca cosa notaran en el sentit de que al final la gestió serà com fins ara, hi haurà en cas de tenir alguna fuita, de detectar alguna fuita interior, doncs s'haurà de trucar en aquest cas a l'empresa Giaxa per tal que es faci l'actuació. En cas d'una fuita doncs també 3/4 del mateix al carrer, en cas d'una gestió doncs, personal per un rebut, per una alta, per una baixa, etc també es farà tot a través de Giaxa. També va deixar clar que el canvi afecta totes les urbanitzacions excepte els Caus, el Palà i la Creu, i a excepció també de la Farinera i el Ventallol. En aquests casos els encarregats del servei continuen sent Mina Aigües de Terrassa i Agbar respectivament. A banda, el quart trimestre del 2025 es facturarà a l'antic gestor, per tant qualsevol incidència s'haurà de comunicar encara a l'Ajuntament. Aquest rebut es cobrarà el proper 21 de febrer. Vacarisses al dia. L'ADF Vacarisses presenta la memòria del 2025. L'equip de 29 persones voluntàries ha fet més de 6.000 hores presencials i ha recorregut més d'11.000 quilòmetres. Representants de l'Agrupació de Defensa Forestal s'han reunit amb l'alcalde, Toni Massana, i el regidor d'Acció Climàtica, Aitor Piqueras, per explicar totes les activitats que han fet durant l'any per prevenir els incendis i preservar el medi natural. Des de l'Ajuntament han agraït la seva tasca voluntària, el compromís i l'esperit de servei per protegir l'entorn i garantir la
seguretat del municipi. A aquesta hora en podem parlar amb Maria Massana, cap operatiu de l'ADF Vacarisses. Maria, bon dia. Hola, bon dia. Quina valoració en feu d'aquesta feina feta aquest 2025? Bueno, la feina sempre la donem per positiva, és una feina positiva. La prova és que amb aquesta quantitat d'hores vol dir que aquí hem sigut sobre el terreny, hem estat fent la prevenció, que és la part important nostra, i bueno, el reconeixement de tota aquesta tasca que hem estat fent durant l'any està representada en més de 6.000 hores. Ara ho repassàvem, més de 6.000 hores, més d'11.000 quilòmetres. Això segueix una tendència respecte als altres anys o hi ha un increment o un descens respecte a anys anteriors? Bé, aquest any hem fet 300 hores menys que l'any passat, però sí que han fet 700 quilòmetres més. Vull dir, les hores és bé en referència amb els dies que estem en el terreny, la quantitat de voluntàries i voluntaris que hi som aquells dies de guàrdia. Vull dir, això ve a ser a una part. Estem ara sobre unes 6.000 hores, que és el que ve de l'any passat amb l'altre. No sé si hi ha hagut alguna tasca o alguna sortida en concret que hagi estat molt destacada pel que fa a l'ADF Vacarisses. Com a destacat, com a servei destacat, no com a sortida, sinó com a servei, a part de la vigilància i la prevenció que estem fent, doncs sí que ha sigut aquest any els tres petits incendis que hem tingut, l'entrada de la Creu, l'altre que vam tindre el Ventallol i el que vam tindre a la part alta de la Creu, vull dir que és com a incidències rellevants, o a més doncs ha sigut res, sense importància. Un dels temes que encara continua d'actualitat pel que fa al nostre entorn, al medi natural, és la pesta porcina, els porcs senglars. No sé si des de l'ADF Vacarisses encara continueu fent algun tipus de tasca de suport per controlar aquesta malaltia dels porcs senglars. Bé, el suport que vam donar nosaltres d'aquesta malaltia doncs, va ser la col·locació de cartells, que per cert en aquest cap de setmana doncs, ja els retirarem tots, degut a que hi ha la restricció a l'anella dels 6 quilòmetres. Sí que no obstant, nosaltres estarem preventius. Si hi ha qualsevol anomalia o alguna cosa, ho comunicarem, però vull dir, el fet que havíem posat els cartells ara sí que es trauran, ja hi haurà la lliure mobilitat pel medi natural, i nosaltres doncs, col·laborarem amb el que faci falta. Això és tota la feina que s'ha fet el 2025. No sé si us marqueu algun tipus d'objectiu, repte o deures de cara a aquest 2026. Bé, nosaltres el repte que tenim és ben clar, és la prevenció i la vigilància forestal i, evidentment, si tenim oconat, doncs fer la primera intervenció i el suport a l'extinció. Sí, a marge d'això, doncs, el que sí, nosaltres cada any estem inserint més a poder fer les xerrades d'autoprotecció a les urbanitzacions, cosa que és primordial. Costa que la gent vingui a aquestes xerrades, però bueno, jo crec que són necessàries i aquí és on hi tenim poder posat l'èmfasis en que la gent es motivi a que està vivint en un entorn privilegiat, i viure en un entorn privilegiat també comporta tenir una prevenció i un risc si vingués un incendi. Maria Massana, cap operatiu de l'ADF Vacarisses. Gràcies i bon dia. Bon dia. Vacarisses al dia. Ja s'han obert les inscripcions pel concurs de microrelats. En aquesta edició, els textos han d'incloure dues paraules, dígit i portadora, i com a novetat aquest any s'incrementa la dotació del premi. Com sempre, el concurs gira al voltant d'aquests dos conceptes, en aquest cas, aquest any dígit i portadora, que els participants han d'incloure peti qui peti en el seu microrelat. L'altre requisit és que el relat tingui, volíem dir, com a mínim, com a molt, 100 paraules. Les persones que vulguin participar hauran d'entregar el seu microrelat fins al 19 de febrer. Trobareu tots els detalls i les bases del concurs al web de l'Ajuntament. La principal novetat, com deies, són els premis. Les primeres 5 edicions eren 200 euros pel guanyador de cada categoria i aquest any, en aquesta 6a edició, el guanyador en categoria adulta s'endurà un cap de setmana per a 2 persones a l'Alguer i en categoria jove guanyarà un val de 350 euros que podrà gastar en tecnologia. Les persones finalistes també tindran premi una caixa regal de Fem País amb experiències i activitats a Catalunya.
Comencem els esports amb una nova derrota per la mínima del Vacarisses de futbol sala. Després de guanyar el segon classificat la setmana passada, ara ha perdut contra l'Associació Esportiva Montserrat 4-5 a casa en un partit molt igualat i que es va escapar en els últims minuts. Els de Xavi Angulo continuen coers a la classificació. El Vacarisses va avançar-se amb un gol matiner d'Adam Fontanet, però la resposta dels barcelonins va arribar pocs minuts després amb l'empat. Abans del descans, Arnau Álvarez tornava a avançar als locals i el Montserrat va poder equilibrar el marcador. Amb 2-2 s'arribava a la mitja part. Ja a la represa, el Montserrat va avançar-se, però Guillem Golanowski i David Porredón tornaven a posar el Vacarisses amb opcions de sumar ja les acaballes del partit, però un gol del Montserrat va ser definitiu pel 4-5 final. El proper partit del Vacarisses serà aquest dissabte a 2:15 de la tarda a domicili a la pista del Maristes del Rubí. També ha estat un cap de setmana amb partits pel futbol base. Repassem els resultats. L'Alaví C va guanyar 5-3 contra el Club Esportiu Valldoreix. Victòria també del Benjamí S10, 11-1, golejada contra el Pirinaica Futbol Club. Victòria també del Juvenil A, en aquest cas 6-2 contra la Penya Blaugrana Sant Cugat. Els veterans, en canvi, van perdre 1-5 contra el River Barcelona. Derrota, en aquest cas també per la mínima, de l'Alaví S12 3-4 contra el Rubí Unió Esportiva. El cadet va caure per la mínima, el cadet S16 va perdre 2-3 contra el Juan 23. En canvi, el Prebenjamí S8 va guanyar 3-5 al camp de la Penya Blaugrana Castellbisbal. Derrota contundent de l'Alaví S11, que va perdre precisament 11-0 al camp del Gimnàstic de Manresa. Derrota també de l'infantil femení, que va perdre 5-3 al camp del Badia del Vallès. I l'infantil S14 va perdre 3-0 al camp del Natació Terrassa. Això pel que fa al futbol. I en corfball, el Vacarisses ha caigut aquest cap de setmana 10-23 contra el Badalona, el 5è classificat. Després de 2 jornades consecutives guanyant, els vacarissans han topat amb un dels equips més forts de la Lliga en un partit en què van tenir poques opcions. Era el partit equivalent de la jornada 7, que es va haver de plaçar. El partit va començar molt igualat. De fet, el primer parcial acabava amb 2-3, victòria pels badalonins. Això sí, a partir del segon temps ja van prémer l'accelerador i ja es van separar pràcticament 10 punts de distància que van mantenir ja fins al final. Ho explicava el Vacarisses al dia, el capità del Club Corfball Vacarisses, Mael Zamora. Ens esperàvem que fos un partit complicat, vist els resultats dels partits anteriors, i bé, una mica decebuts del resultat, malauradament. Molta diferència de punts, només aconseguim marcar nosaltres 10 punts, cosa que és una mica decebent per nosaltres mateixos, però no vam fer mal joc, era més una qüestió d'estadística, de que els tirs de cistella no entraven, malgrat tenim opcions. I bé, bueno, aquest és el resultat. Seguirem entrenant i jugant i res, i aquesta setmana tenim doble partit, juguem un cop divendres i un altre diumenge. Tenim tots els partits de cop que hem emplaçat a l'inici de la temporada. Bé, i per acabar de resumir el partit de diumenge passat, això, Badalona té un bon equip i és una pena que nosaltres no haguem aconseguit marcar tot el que hauríem pogut marcar. Ara ho sentíem, aquesta setmana el Vacarisses de Corfball té 2 partits. El primer serà divendres contra el Castellbisbal B i diumenge contra el segon equip del Badalona, el Badalona B. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. L'entrevista del dia. Avui a l'entrevista del dia ens visita la Carla Ortega, una vacarissana que ha fet un treball final de grau molt interessant i que per això l'hem convidat avui aquí al programa El Vacarisses al dia. Es titula Anàlisi de rol de les dones vinculades a la professió d'infermera i del funcionament sanitari durant el bàndol republicà a la Guerra Civil Espanyola. Carla, bon dia. Bon dia. A veure, per començar, tu ets infermera, no? Sí. Per tant, coneixes perfectament la professió. Sí. Què et va portar a fer aquest treball, endinsar-te en el món de la Guerra Civil fa gairebé un segle? Doncs mira, la meva àvia també és infermera i buscant fotos de quan ella va estudiar em va sorgir doncs, l'interès
de veure doncs, com havia evolucionat la professió durant la història. I vaig pensar doncs, que era interessant estudiar la Guerra Civil, que al final doncs, està molt poc estudiat. O sigui, sí que és veritat que sabem moltes coses de la Guerra Civil, però justament el que és l'àmbit sanitari en sabem poc, i em va sorgir aquesta idea. La teva àvia és un gran referent per tu? Molt, 100%. En tots els sentits? En tots. Ella, però, per edat, intueixo que no va viure de primera mà la Guerra Civil, no? Com a infermera. Com t'has documentat, llavors? Bueno, va ser difícil perquè en principi el que ens oferia la universitat era fer una revisió bibliogràfica, que vol dir doncs, buscar per internet i buscar doncs, diferents articles, diferents fonts sobre el tema que volíem estudiar, i jo em vaig trobar doncs, que no hi havia res d'informació. Llavors doncs, això em va obligar doncs, a buscar altres fonts, com per exemple fer entrevistes o anar a l'Arxiu Comarcal del Bages, d'on vaig treure doncs, molta informació i molts documents oficials que em van permetre doncs, escriure aquest moment de la història en concret. Entrem, doncs, aprofundim una mica en com va ser la Guerra Civil per les dones i concretament per les dones infermeres. Com va ser? Doncs va ser complicat, evidentment. Veníem d'una segona república i això el que va fer, la segona república hi ha una idea de dona com més empoderada, no? Van guanyar molts drets les dones en quant a la igualtat entre homes i dones, i d'alguna manera quan va esclatar la guerra les dones van sentir com aquesta necessitat de participar-hi d'alguna manera. I moltes doncs, van optar per ser infermeres, ja que les infermeres que hi havia en aquell moment majoritàriament eren monges, i totes aquestes monges van fugir dels establiments sanitaris per un tema de que eren antirepublicanes i van haver de marxar o deixar d'exercir. I llavors, com que hi va haver aquesta gran falta d'infermeres, moltes d'aquestes dones van optar doncs, per endinsar-se en el món de la sanitat. Intueixo que la situació en un context de guerra, i més en l'àmbit sanitari, deu ser molt complexa. Com s'actua als centres sanitaris en aquests casos, en un context de guerra, com actuen? Molt és a dir, hi havia molts establiments sanitaris, molts es van adaptar a les condicions de guerra, és a dir, es van fer nous establiments sanitaris justament i en concret per la guerra, i llavors s'actuava bàsicament per ferits de guerra. Llavors hi havia hospitals que sí que estaven destinats a gent civil, però a Manresa 4 eren hospitals de guerra. Llavors s'actuava directament amb patologies i alteracions provocades per la guerra, com podrien ser ferides de metralla o, per exemple, amputacions. Clar, això t'anava a dir, els tipus de ferits també provinents d'una guerra són ferides molt concretes, no? Són ferits molt concrets. Sí. I les condicions també m'interessen. En quines condicions es treballava en un centre sanitari? Tampoc, això no ho sé específicament, però una mica pel context era bastant precari, o sigui, pensa que si van haver d'habilitar 4 hospitals nous d'un dia per l'altre, pràcticament, no hi havia gens de recursos. Llavors, amb ajuda de les altres poblacions del voltant i etc., van aconseguir molts recursos, com poden ser una cosa tan senzilla com un llit o una manta, i així van fer aquests establiments. Sé també que feien moltes hores, eren contractes molt precaris i que treballaven molt, fins i tot sense tenir formació. Ja hi has fet referència, ho has apuntat en algun moment. Has centrat el teu treball específicament en Manresa i com la ciutat també va evolucionar. Per què concretament Manresa? Doncs perquè jo vaig estudiar a Manresa i inicialment vaig ser molt optimista i volia fer de tot Catalunya, però em van frenar els peus i em van dir fes-ho només d'una població perquè si no és molt extens. La ciutat va canviar molt des d'aleshores? Moltíssim. Sí. En quin sentit? Sobretot que es va convertir en la ciutat base dels hospitals d'evacuació de l'exèrcit de l'Est, llavors molts ferits van arribar a la ciutat. Això ho hem dit només començar, tu també ets infermera, clar, les condicions tot ha canviat molt. També respecte a l'època de la teva àvia, que també era infermera, no? No sé, segons el que ella t'ha explicat, segons el que veus tu avui en dia també, com ha anat evolucionant, com ha anat canviant la professió d'infermera? La meva àvia és infermera i és fisioterapeuta i va exercir més com a fisioterapeuta, però penso que la professió ha canviat i per mi ha millorat en
tenint en compte el nostre com a empoderament, saps? Penso que ara som molt més autònomes, es creu molt amb nosaltres i estem molt valorades, i penso que això durant la història doncs, ha anat millorant amb el temps, i penso que queda molt per millorar també. Hi ha algun element, alguna cosa que et costés especialment treballar dins aquest estudi, dins aquest treball que vas fer? Alguna cosa que dius, ostres, en aquest sentit falta informació o és més difícil arribar-hi? Faltava informació de tot, o sigui, em va costar buscar i trobar informació. Això és el que és el que conforma el treball, no? Però em va costar moltíssim al principi perquè em vaig trobar molt perduda, perquè és que no hi havia absolutament res, ni un article, ni res de res. I llavors doncs, va ser anar tibant fils d'on vaig contactar amb un historiador, d'aquest historiador un metge que tenia context de l'època, l'arxiu. El més complicat va ser trobar informació, però un cop trobada doncs, va ser anar tibant fils i anar construint la història. Clar, perquè per edat, per anys, per època, testimonis directes ja no n'hi ha? N'hi ha una a Catalunya, però no hi vaig poder contactar. Que ha de ser molt gran realment, si en època de Guerra Civil ja era infermera. Sí. No sé si tens la sensació, amb aquest treball que has pogut fer, que calia també reconèixer o reivindicar la feina, el paper de les infermeres. Sí, totalment. O sigui, jo tenia clar que volia fer alguna cosa d'història perquè penso que és molt important saber d'on venim i perquè, també per donar una mica de veu i de llum en aquella època i doncs donar una mica de protagonisme a aquelles dones que també van estar lluitant d'alguna manera durant la guerra, però des d'una altra banda, no? Des de la banda de darrere, rebent tots els ferits i totes les víctimes del que va ser aquell conflicte. Tens la sensació que la història no ha estat prou justa amb elles o que no s'ha valorat prou la feina que van fer? Sí, tinc aquesta sensació i penso que s'hauria d'estudiar molt més en concepte de guerra què hi ha darrere i qui està en aquests hospitals o en aquests centres rebent tota la gent que pateix. Ha passat ja gairebé un segle de la Guerra Civil, pràcticament 90 anys. Creus que la cosa ha canviat, que la visió que es té avui en dia del col·lectiu, del gremi de les infermeres ha canviat? És molt diferent? Penso que sí, penso que ha canviat i penso que ha millorat. Penso que el Covid va ajudar molt. De fet, jo quan estava estudiant batxillerat just va venir el Covid i la nota de tall d'infermeria va canviar moltíssim, molta gent va voler ser infermera i penso que se'ns ha començat a valorar més, però penso que també se'ns podria valorar encara, inclús una mica més de lo que se'ns valora. Ara fa uns dies, fa unes setmanes, vas fer una xerrada de presentació del treball al Castell, a la biblioteca. Com va anar? Doncs molt bé, va ser molt guai, em vaig sentir molt còmode i vaig poder-ho explicar, que va ser molt maco. Doncs la Carla Ortega Farriol, que avui ens ha vingut a presentar aquest treball de final de grau que va fer sobre les dones infermeres durant la Guerra Civil. No sé si la gent té ganes de consultar el treball, de fer-hi una ullada, si hi ha la possibilitat, si hi ha l'opció de trobar-lo a algun lloc, Carla. Sí, el treball està publicat al blog de Manresa, i al blog de memòria.cat, que és com una entitat que explica la història de Manresa. Doncs tothom que ho vulgui, que sàpiga que ho pot trobar allà. Carla, moltes gràcies i molta sort, que vagi molt bé. Bon dia. Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. 107.3 Vacarisses Ràdio. I tornem amb una nova secció on descobrim curiositats sobre la història de Vacarisses de la mà de l'Aina Badia. Bon dia, Aina. Bon dimarts a tots i a totes, soc l'Aina Badia i avui porto un nou episodi de la secció mensual aquí a Vacarisses al dia. Seguim amb la mateixa temàtica i he volgut investigar sobre espais, personatges, llegendes i fets que han ocorregut al nostre poble. I és que segurament tots n'hem sentit a parlar, però el que em pregunto és si en sabem tot el que podríem. Aquí descobrireu més informació que potser sabíeu o no d'allò més mític que tenim a Vacarisses. La història d'un poble es pot explicar de moltes maneres i molts punts de vista, i de la mateixa manera em sembla que no podríem explicar la història de Vacarisses sense mirar a terra.
concretament a la terra rogenca i argilosa que hi ha als nostres boscos i per la qual un dia se'ns va començar a conèixer com a potes roges. Descobrirem com aquest nom va passar de ser una simple descripció a un símbol d'identitat. Per entendre l'origen d'aquest nom hem de viatjar enrere en el temps, concretament a principis del segle XX. En aquella època, Vacarisses era un poble eminentment rural, però la revolució industrial bullia a la vora del riu Llobregat. Moltes persones del poble, i les fonts orals destaquen especialment les dones, havien de baixar caminant cada dia fins les fàbriques tèxtils i colònies industrials que hi havia a la llera del Llobregat. Els mitjans i les condicions eren, evidentment, molt diferents de les actuals. El trajecte es feia a peu per camins de terra, i aquí és on entra en joc la geologia de Vacarisses, la nostra terra rica en argiles. Durant el camí, la pols vermella, o el fang si havia plogut, se'ls impregnava a la pell i a la roba, i això feia que quan arribaven a la feina o als pobles veïns se'ls reconeixia de seguida. Portaven les cames, els turmells i les vores de les faldilles tenyides d'aquell color vermellós inconfusible. Eren literalment els de les potes roges. És important recordar que aquest sobrenom en el seu origen era testimoni de la duresa de la vida laboral d'aquell temps. Ser una pota roja significava haver de caminar quilòmetres abans i després d'una jornada laboral esgotadora a la fàbrica. Així doncs, era un distintiu de classe treballadora i d'origen rural davant de les poblacions més industrials, però com passa sovint amb els malnoms de poble, el que comença sent una descripció externa amb el temps es transforma. Aquella pols vermella que costava tant de treure s'ha acabat convertint en un senyal d'arrelament. Avui dia el nom ha perdut qualsevol connotació de brutícia per convertir-se en un orgull. Només cal veure com l'hem recuperat. L'exemple més clar el tenim amb la nostra colla castellera, que va triar precisament el nom de Potes Roges. Ells porten la camisa d'un color bordeus o vermellós, fent honor justament a aquesta terra i a la gent del poble. Ser un Potes Roges avui ja no vol dir només tenir les sabates brutes de fang. Vol dir estimar aquest paisatge i conèixer la història d'esports de les dones vacarissenques. Així que la propera vegada que torneu a casa amb les sabates plenes de pols després d'una caminada per la Torrota, Can Vives o pel camí de l'Ubac, no us les expulseu massa ràpid. Penseu que porteu a sobre un trosset de la nostra història. Segurament ens hem deixat moltes anècdotes o històries que giren entorn al nom Potes Roges, però espero que avui conegueu una mica més la història del nostre poble. Moltes gràcies per escoltar-me i fins aviat. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. Entrem a la recta final del programa i ho fem, com sempre, amb la previsió meteorològica de la mà del Dani Ramírez. Dani, bon dia. Bon dia, gent de Vacarisses. Molta pluja. Dissabte no va parar. Van caure entre 50, 60 litres, 63 a Torreblanca 2. Llevantada, venia de sud-est més aviat, boira, fred, i després hi va haver la pausa de diumenge amb poca pluja, però recordem que aquest dimarts va tornar a ploure 15 litres més en total. Aquest mes de gener portem 20 dies, 21, efectivament 3 setmanes de gener, ja portem 92 litres per metre quadrat. El gener acostuma a ser un mes de poca pluja, d'anticicló, de glaçades, de boires, i aquest any tenim molta humitat, molta boira baixa associada a la pluja i aquest excés d'aigua per tot arreu, que realment és bona notícia, però també hi ha molta gent que ja vol veure el sol. Avui estones de clarianes, en principi no ha de ploure, hi ha la possibilitat de 4 gotes aquesta tarda, però la veritat és que no preveiem pluja. De matinada hi ha hagut boira baixa, al matí d'hora ja no n'hi havia. I demà, un dia marcat per un petit front que passa pel Pirineu, aquest no ve de llevant, ve de l'oest-nord-oest, podria caure algun plogim, poca pluja, més aviat matí-migdia, a la tarda s'obren clarianes i al matí, amb tanta humitat, algun banc de boira és possible, però més aviat boira alta. La temperatura baixa una mica de dia, per tant màximes al voltant de 10 graus i mínimes al voltant dels 5 a 7 graus aproximadament. Divendres hi ha una pausa, dissabte al matí pot tornar a ploure una mica, sembla que a la tarda ja no, per tant arriben petites pertorbacions, pluges intenses ja no en tindrem, però si plou una mica més, aquest mes de gener ja farem 100 litres per metre quadrat. Els propers dies, de moment, tampoc venen grans glaçades, potser la matinada de diumenge.
Gràcies, Dani, i acabem, com sempre, repassant l'agenda d'activitats per aquesta setmana. Dimecres, Club de Ficció en joc, com sempre, a la biblioteca a les 5 de la tarda, al grup juvenil i a 7:15 l'infantil. Ja de cara a dijous, taller de màscares de Carnestolta. Serà al Punt de Vol a les 6 de la tarda. I també al Punt de Vol, divendres, taller de ramen. Serà en aquest cas a les 5 de la tarda. Ja al cap de setmana, diumenge, teatre familiar al Casal de Cultura. La companyia Alea Teatre oferirà el seu espectacle Mosquits. Serà a 5:15 de la tarda i les entrades ja es poden comprar al web d'Entràpolis. Doncs amb aquest repàs a les activitats de la setmana acabem el Vacarisses el dia d'avui. Nosaltres hi tornarem ja dimarts vinent. Recordeu que podeu recuperar el programa al nostre canal de YouTube i que trobareu més notícies i tota l'actualitat del municipi al nostre Instagram amb l'usuari @vacarissesaldia. Bona setmana. Que vagi bé.